El rock Mick Jagger, l'originalitat de Pau Riba, la força de Bon Jovi, la tendresa de la jove Maria del Mar Bonet o el crit a la llibertat dels concerts multitudinaris dels 70 i 80. Són fotografies captades per l'objectiu del fotògraf Francesc Fàbregas, capaç de capturar un instant màgic amb la seva càmera. És un petit un resum, d'alguna manera, del que va ser doncs, un període important, diguéssim, de la part de la transició democràtica i que vam poder tenir el privilegi de poder viure. Un treball que va evolucionar de la mà de la revista Vibración, és un referent en l'àmbit del rock. Vam evitar amb la semblança de revistes que hi havia a França, sobretot a Anglaterra, però sobretot a França, Rock and Folk, no? Una imatge d'una revista molt, amb molt de criteri, amb una crítica que no es venia per les discogràfiques, i que tenia un esperit crític interessant i que parlava de tot tipus de músiques. També és de Fàbregas una de les poques fotos de Bob Marley i els The Wailers al seu pas per a Eivissa l'any 1978. L'home aquell desprenia alguna cosa més que no sé què és, però que d'alguna manera et transmetia, no? I això sense fumar, vull dir que d'alguna manera tenia una aura molt important, no? Els The Wailers varen tornar a les Pitiüses 31 anys després del concert de l'any 1978. Va ser l'any passat a Formentera sense el mític cantant, mort ja fa molts anys, Bob Marley. La mostra romandrà oberta al Palau Robert de Barcelona fins al proper 2 de maig.